Hola, jo sóc la Marina Potau, sóc R2 del Servei d'Oftalmologia aquí a l'Hospital Parc Taulí. El meu dia a dia aquí al Taulí comença pel matí veient els postoperats i després ja marxem cada resident a la seva rotació pertinent en aquell dia. Aquella setmana on hagi d'estar, el resident, després de veure els pacients, marxa i està amb l'adjunt que hagi d'estar, tant a consultes externes com a quiròfan o si ha de marxar baix a urgències. La relació amb ells és com si fossin la meva família, ens portem superbé entre els quatre, no hi ha cap problema, sempre intentem ajudar-nos els uns als altres i la veritat és que molt bé. La relació amb la nostra tutora és perfecta, sempre ens ajuda en tot el que pot i més, ens recolza sempre que tenim un problema, tant sigui a nivell organitzatiu del servei com a nivell d'algun dubte amb algun pacient, sempre està al nostre costat. I amb la resta d'adjunts, la veritat és que superbé, sempre que tenim també dubtes podem preguntar a l'hora que sigui, no hi ha cap problema, ens ajuden tant visitant el pacient com a nivell de tractament, el que sigui sempre estan allà. Doncs jo aquí estic superbé perquè sobretot per mi jo crec que una de les coses més importants és la relació que tinguis al dia a dia amb els teus companys i aquí jo crec que estàs superbé i a part d'això t'ensenyen moltíssim, són molt docents, ara a nivell quirúrgic també anem fent moltíssimes coses, no només operem catarates sinó també que operem altres tipus de patologia i a nivell docent és molt bo aquest hospital.